Quin despropòsit! Un programa presentat per la Mar Vilamajor i en Guillem Gea. Bona tarda, què tal, Guillem, com estàs? Molt bé, tu què tal, com estàs, Mar? Bé, et veig una mica patint, no? Em comuniquen que has vingut amb la Renfe, pot ser per això? Que... Avui tot a correcuita. Sí, no? I tal com acabem aquest episodi, ràpid a casa perquè juga al Barça. Doncs sí. Perquè avui és un dia important. I quin nerviosisme. Bueno, així anem avui, saps? El dress code ho deixa clar, no? Anem matching. Doncs sí, qui no ens estigui veient, que ho estem escoltant des de la ràdio, no ens veurà diferents distribuïts, i això els de YouTube sí que ho veuran, perquè avui portem a 3 convidats. Que fort. No, és el segon cop que portem a 3. És el segon cop perquè havíem fet tertúlia d'avis, te'n recordes? Correcte. I també la setmana passada no vam poder fer episodi. Llavors, avui venim i venim ben forts. Llavors, què et sembla si presentem una miqueta? Vinga, som-hi i parlem dels nostres caps de setmana i tot, que ens agrada molt això. Vinga, anem-hi. Cap de setmana intens, no, Guillem? Jo he de dir que bastant tranquil·let. Sí? Què has fet? Sí, no... Així em dóna temps per pensar el que he fet jo, perquè no en tinc ni idea, no me'n recordo jo. El divendres vaig anar a sopar a casa d'un col·lega, després el dissabte vam fer una barbacoa a casa d'un altre col·lega, i a partir d'allà ja tot tranquil. Que fort, i no em vau convidar, És que últimament estàs fent molts plans sense mi, no sé què pensar d'això. M'hagués encantat fer episodi la setmana passada només per explicar què vaig fer l'anterior, que va ser espectacular. Què vas fer l'anterior? La Setmana Santa, que vaig estar al COI. Ah, ja veus. Allò sí que va ser boníssim. Em comuniquen que la vas liar bastant. No se't pot deixar sol, Què va. Però Mar, nosaltres no som els importants. Què has fet tu? Que no has pensava explicat. Que saltaves ja. No, res, jo he sortit de córrer, com sempre. Molt bé, t'estàs preparant? M'estic preparant per una mitja marató, senyors. Correcte. Déu-n'hi-do, vaig fer 12 quilòmetres, el dia següent no podia ni caminar, no podia pujar escales. Molt bé, això. I poc més, prendre alguna cosa, voltar, prendre el solet. Que ja cada cop fa més sol, més calor, jo avui m'estic morint. Ens agrada la calor. Però com deia Mar, avui nosaltres no som els importants, avui hem portat a 3 convidats, què et sembla si els anem presentant d'un en un? Som-hi, aviam. A veure. Que no m'equivoqui, jo, perquè avui estic molt espesa, que he dormit poc, perquè estic molt nerviosa. Tenim a la Marina Petit. Sí, hola. Ella és l'actual pubilla de Vilassar de Mar. Exacte. Després tenim també a l'Enric Casanovas, actual hereu. Sí. I tenim també a l'Enric Loire, que va ser hereu del Maresme, de Vilassar de Mar, i ara mateix és el tresorer de l'Associació de Pubillatge de Vilassar de Mar. És correcte. Perfecte. La primera pregunta que us llancem, i ja us ho hem dit off the record, què és això del pubillatge? És que jo penso que els nostres oients potser no en saben prou d'això. I ni jo, O sigui, ho expliqueu a mi per primer cop com funciona tot això. Doncs, el pubillatge és una tradició catalana que consisteix en escollir un hereu i una pubilla, que són els representants del poble d'on l'escullen. I bé, van per pobles de Catalunya fent amics, fent-se amics d'altres hereus i pubilles, i bé, van coneixent tradicions d'altres pobles, anant a altres proclamacions i a comiats, i sortint de festa també. D'això en parlarem, perquè jo crec que tenim moltes coses a explicar d'aquest tema. L'Enric riu, perquè ell està servidíssim, no? No, jo ric per això, jo ric perquè ja és el primer que treu del pollatge ja a treure-ho, pam, la festa. Bueno, potser és important. Sí, no, ho és, evidentment. Jo també, abans de fer tot aquest programa, clar, jo li vaig dir a la Mar, jo sincerament no coneixia a fons aquesta tradició. M'he estat informant una mica i sí que és veritat que aquesta tradició ha anat canviant durant els anys, durant les generacions. Abans, l'hereu i la pubilla era com un altre estil, no diguem de tradició, i ara s'ha anat com renovant. Ara mateix com funciona? O sigui, què un ha de ser per ser pubilla i hereu? Depèn també de si hi ha més candidats o menys, però si hi ha més d'un candidat, doncs venen i et diuen primer, m'interessa ser la pubilla o l'hereu del poble, i els dones el típic paper perquè s'apuntin i tal, i un cop tens els candidats, doncs els hi fas una prova en escrit i una oral. I a l'escrit, coses tipus test o així del poble o de les coses d'aquí, i a l'oral una mica per saber com parlen, com
com s'expliquen, perquè bueno, també a l'hora de ser la pubilla o a l'hereu també tens un altaveu, tens l'opció de poder parlar en un acte públic, pots donar un missatge des dels joves, cosa que passa molt poc, que et donin un micro amb llibertat per poder per poder dir el que vulguis. I bueno, doncs això, es fa una prova i al final per punts es tria el que toqui. Molt bé, per tant, ser bons oradors, no? És important. És una de les parts. Parlaves d'interès, deies que, bueno, si t'interessa, no? Si t'interessa fer-ho. Vosaltres sou pubilla i hereu per interès personal? Potser és algo més de generacional, del fet que, no ho sé, els vostres pares doncs ho van ser o els interessava que ho fóssiu? Bueno, jo vaig començar a ser hereu de Vilassar perquè l'hereu de l'any passat és molt amic meu i em va explicar que era això del pubillatge i tal, i no tenien relleu per aquest any. Quan m'ho va explicar no em va desagradar, i llavors vaig anar amb el Loire i tota la situació, m'ho van explicar bé, i bueno, em va interessar bastant, i llavors allà em van seguir explicant, i al final em van convèncer de fer-me hereu. I què diries que és el que et va interessar més per ser-ho? Pues no sé, la veritat, o sigui, jo crec que tot el tema, conèixer molta gent, anar visitant tot Catalunya, també el tema festa, com ha dit la Marina, tot això, jo crec que tot suma en general. Molt bé. I això, no sé, em va convèncer a fer. I qualsevol persona pot optar a ser candidat a hereu i pubilla? Qualsevol persona que estigui dins de la franja d'edat. Del rang d'edat, vale, sí, això he vist. O sigui, qualsevol persona que estigui en aquesta franja... I que sigui d'aquí Vilassar. Vale. I la franja és? De 18 a 23. Perfecte. Vale. Molt bé. O sigui que ja és per crear com relacions humanes, no? També conèixer més de Catalunya, dels diferents pobles que ens envolten. O sigui, també potser és com curiositat personal, no? De dir, doncs vull nutrir-me de més coneixements sobre Catalunya, sobre el territori. És així, sí? Sí, també. O sigui... Vale. No, per acabar de contrastar-ho. Sí que és veritat que abans, fa molts anys, el paper del pubill i de la pubilla i de l'hereu eren diferents, o sigui, es diferenciaven molt. Ara mateix, el paper, quin és, per exemple, què fa un pubill, què fa una pubilla i què fa un hereu? O sigui, o tenen el mateix rol? Clar, sí, hi ha Ara diferències mateix, entre rols. Perquè fa molts d'anys, pel que he estat informant-me i tot, tenien papers totalment diferents. Jo crec que ara és bàsicament el mateix, és representar el teu poble per tot arreu de Catalunya i per això anar a conèixer gent i tal, però no hi ha ninguna diferència molt gran entre l'hereu i la pubilla. Vale. I per al que parleu d'actes, o sigui, ara parleu, no, de que doncs, aneu a diferents actes del poble. Per exemple, poseu-nos un cas, o sigui, no sé, a l'encesa de la Flama del Canigó, no? Hi assistiu? El de Vilassar sí. El de Vilassar sí. I què feu? Bueno, aquest any va ser anar a la plaça de les Esglésies per a que vinguessin amb la Flama del Canigó i fer acte de presència, no diem res, només estem allà fent de figures. O sigui que normalment és així, normalment feu més acte de presència. En actes del poble sí. I quan és que per exemple, doncs, feu un discurs? Bueno, és que com a pubillatge local no acostumes a fer discursos, a no ser que el teu poble hi hagi un acte i et diguin mira, aquí podries dir alguna cosa, prepara't alguna cosa, però com a pubillatge local no es fan discursos, ho fan més els comarcals i els nacionals. I el dia que plegues sí que tens l'opció de fer el teu discurs final i llavors tothom quan fa, o sigui, no només diu gràcies i adeu i tal, sinó que tothom fa com la puntilla per intentar treure un tema social o un tema que li toca de prop o sí que hi ha gent que m'ha anat molt bé l'any, gràcies i adeu, i ja no diuen res més. Però és una opció de tenir un altaveu, això, tens un micro i ets lliure de fer el discurs del tema que no se te'n vagi l'olla, però... Clar, t'imagines? Això anava a dir que hi haurà uns límits, o sigui, no pots dir qualsevol cosa. Bueno, si comença a anar-se'n de l'olla, potser li tanquen el micro, no? Potser el micro baixa. Però... Parlant de límits, us revisen els discursos? No. No, No. Val. Home, això està bé. Sí. Què és el que trobes més a faltar de ser hereu? Trobo faltar la sensació de família que tens quan estàs a dins,
anar, o sigui, una setmana rere l'altra, i a l'estiu encara és més heavy, vull dir, a l'estiu potser estem parlant de que hi ha setmanes que tens 3 actes, i veus més a la gent d'allà que la teva mare, saps? I pues, la sensació aquesta de ostres, pues anem aquí, anem allà, ara no sé què, fer tots els plans junts, inclús fer plans fora, o sigui, tens 3 dies que hi ha actes, però els 4 dies que no hi ha actes també quedes per fer alguna cosa. Llavors és com això, no? Aquesta relació que, pues, el que hem dit ara, per exemple, del Barça, que ara hi ha el Barça, pues jo ara aniré a Arenys amb gent del meu any per mirar el partit. Vull dir, que no és algo que es queda només dins del teu any que estàs allà, sinó que és algo que, sí, i va molt més enllà. Sí. Clar, parlaves de família, jo em pregunto quantes parelles hauran sorgit del món del pubillatge? Ui, mirades Ai, cap què aquí. són aquests riures? Que n'hi ha 2 de 3 aquí que és així. Sí? Ho voleu explicar? Si no voleu comentar no passa res. A mi em fareu molt feliç personalment, perquè a mi aquestes coses m'encanten. Ella és la però- cotilla. Xafardera. Bueno, és que com Quin explicar-ho? silenci. Com explicar-ho? Jo estic esclat d'aquesta ocasió, així que amb els que heu de parlar són... O sigui, els dos entenc que heu conegut les vostres respectives parelles, no?, en el món Sí, del pubillatge. sí. Molt bé. Que a part, entre ells, són cosins. Ah, què dius ara? Sí, O sigui que us veieu molt. Ens començarem a veure sovint. Sí. Ah, us començareu, Sí, és val. que és una mica recent. Val, ja ho entenc. Molt bé, molt bé. Clar, això és com els grups d'amics. Al final, si nosaltres també comencem a explicar, hi haurien 1.000 líos. Sí, mil hi haurien. Clar, llavors, com us prepareu per aquest test escrit i test oral? O sigui, per exemple, l'escrit, teniu com un llibre, com algo a punts, o és algo de més cultura que has de saber i tu mateix buscar-te la vida? Jo crec que és més cultura que has de saber buscar-te la vida, i molta gent el que fa també és els hereus i pubilles de l'any que estan fent el comarcal, preguntar-los les preguntes que els van fer l'any passat o coses així, per veure més o menys de què va el tema, quines preguntes són més o menys, però no hi ha ningú llibre escrit per poder-te estudiar tu i dir, vaig preparadíssim, no, és cultura general, cultura Maresme, i si pots rascar alguna pregunta de preguntar-li a algun comarcal antic i surt la pregunta just, doncs tens la sort, però no hi ha... Us en recordeu d'alguna pregunta perquè ens puguem fer una idea? És que nosaltres no hem fet cap No. examen. No, No n'hem fet Tu fas que sí amb el Jo cap. sí, clar, tinc totes les preguntes que em van fer, les tinc al cap, però... Sí? Va, Bueno, digue'ns totes. alguna. Bueno, així més... Per exemple, quins pobles maresmencs són els que hi ha port? Llavors era A, B, C, D. I em va fer molta gràcia perquè la A, la B i la D, un dels pobles que sortia era el de Vilassar, amb la qual vaig dir, vale, A, B i D no, Perfecte. és la C. Vull dir, Ho vas tenir fàcil. No hi havia una altra opció, però bueno, tot i així, crec que hauria sigut prou hàbil com per treure'ls... O sigui, és bastant assequible. Bueno, n'hi ha que sí, i després hi ha coses de les serralades del Maresme, quina riera té més cabal... Vale, uau. Aquí Aquí pel Què, Maria. Guillem, aquí... No, aquí pel Maria. Bueno, no, després hi explicarem perquè jo us he preparat també una secció relacionada amb això dels tests, ja ho veurem. Perquè aneu estudiant, més que res. Sí, i llavors n'hi ha com diferents categories, és a dir, per exemple, tu comences, l'inicial és ser hereu del teu poble, veritat? Després seria com de... O sigui, per exemple, Vilassar, després del Maresme, i després hi ha alguna cosa més? El nacional, que és... De Catalunya. Sí, l'hereu de Catalunya, bàsicament. Sí, jo he vist alguna cosa de... Hereu de Catalunya, tal. I el de les províncies, i el de... que és tot Vale. el mateix dia. O sigui, tant el de les províncies com el nacional és el mateix dia. Clar, i llavors a cada categoria has de fer com un altre cop l'examen. I cada vegada m'imagino que es complica més la cosa. No és que es compliqui més, sinó que al final la cultura... O sigui, Clar, vas expandint tot. Clar, però jo m'imagino que deu haver-hi més gent que es presenta al Hereu o Pubilla de Catalunya que no de Vilassar de Mar, saps? Evidentment, bueno, clar, de Vilassar quasi que anem demanant pel carrer, sisplau. o sigui- Sisplau! Tu pots directament ser de l'hereu de Catalunya. No. Ah. O sigui, has de passar sempre per la Has blanca. d'anar per esglaons. Sí. Vale, Quan vale, és per la blanca, llavors, un cop ets del poble, optes al comarcal i al nacional. Vale. Llavors, si no surts comarcal, sí que pots anar cap al nacional i cap Vale, o sigui, per això tu no vas anar al Nacional. jo sí vaig anar al nacional. Ah, vas també. anar al nacional? També. Sí, tothom passa per allà.
Però, o sigui, no cal ser comarcal per saltar cap al nacional. Vale. O sigui, pots com saltar de categoria i anar directament al nacional. O fas l'examen comarcal, vale. no surts, vale, ok, i vas cap al nacional. I conec molts casos que han anat cap al comarcal, no han sortit, després han anat cap al nacional contra, per dir-ho així, entre cometes, 30 hereus més i han sortit, sense ser comarcals. Vull dir, al final, no perquè ets comarcal vol dir que tens més números de ser nacional i al revés. Vale. O sigui, de quants candidats podem estar parlant pel nacional? O sigui, quanta gent es pot presentar tant a Areu com a Pubilla? D'una trentena de cada una. 30 hereus, 30 pubilles, perquè ja és tot Catalunya. Vale. Ostres. Vale, parlàvem de nivell comarcal i vosaltres m'estàveu explicant que el 16 de maig es celebrarà la proclamació, no?, de Pubilla i Areu del Maresme. Aquí a És Vilassar. així, a Vilassar. Feia temps que no celebrava a Vilassar, m'heu comentat també. Us presentareu? Sí. Sí. Els dos. Hi ha molta rivalitat o què? Bueno, jo encara no sé qui s'ha presentat i qui no, perquè bueno, són com 6 pobles que es presenten, per tant, tindré 6, entre cometes, bueno, 5, perquè jo sóc la sisena, entre cometes contrincants. Llavors, aviam, rivalitat no, perquè tampoc sé qui s'ha presentat i qui no, però... Bueno. Clar, imagino que segurament sereu amigues o us coneixereu ja d'abans. Sí, això sí. Sí. Però hi ha aquesta rivalitat o és molt més de... Bueno, si no guanyat i has guanyat tu, doncs Exacte, mira, exacte. enhorabona. O et piques una mica. Bueno, és que jo no he parlat amb cap pubilla encara d'això, llavors. I tu? Jo la veritat és que he parlat, però amb els que he parlat són molt amics meus, llavors, per molt sortir ell i sortir jo, o sigui, estarem contents els dos, llavors. O sigui, no vaig a full allà a voler sortir. Si surto bé, perquè m'agradarà, però si surt el d'aquí, el d'allà, que també els conec, que són molt amics, doncs m'agradarà també molt per ells. Ja tu et passava el mateix? Sí, és això, o sigui, al final hi ha molt de col·legueo i és això, o sigui, si surts molt bé, guai, tens un any més, una altra faixa i tot molt bé, però si no surts, vull dir, qui surt és un col·lega teu i també molt bé, vull dir. Jo vaig anar amb la intenció de faig l'examen i aquell dia doncs, tinc l'experiència d'un examen del dia del comarcal i de tal, però sense anar amb cap rivalitat ni cap competència de a veure si jo vaig per davant d'aquest i pam, no és gens Jo així. m'esperava una miqueta així també de rivalitat. De dir... No, Jo és molt també, més per això col·legueo. preguntàvem. No. Parlaves de faixes, crec que l'Enric ens ha portat la seva. Sí, bueno, Ara seria un bon Marina també té la moment banda, per ensenyar-la. Sí, Què has dit? Perdona? Que la Marina també porta vale, la seva. la Marina banda, també sí. porta la Sí. seva. Aviam com ho fem, això. Com Ells, que- a quina càmera ho han d'ensenyar? Aquí, aquesta. Vale. Bueno, primer nosaltres i... Per la gent de ràdio, ara mateix la Marina i l'Enric ens estan ensenyant les seves faixes. Val, molt bé. Això no es diu faixa, no? No, això La es diu banda. banda. Banda, banda. ok. No, per assegurar-me. No. Has fet una Val, pregunta. la banda Pubilla Vilassar de Mar 2025 i els pins aquests, veig un escut del Barça, ja. Home, i tant. Una estelada, Representatius. molt bé. Sempre O sigui, s'ha de cadascú es posa els seus Sí. pins, Es pot no? personalitzar, Bueno, cadascú... Pots posar-te algun pin que tu vols, però majoritàriament tots són pins Sí. d'altres actes que has anat a fer i t'han donat el pin del seu Val, poble. molt bé. Sí. Llavors te'ls vas posant aquí, o per exemple de comarques, de pobles, són molt diferents tots. Bueno, Vale. veig que els dos del Barça, o sigui que bastant bé. Sí, clar, si no ets del Barça, te'l pots treure. Ai, mira la Hello Kitty. No, perquè Home. això, Marc, Claro, això et és de poses- cada any, és sí. seu. Ja, vale, ok. Sí, l'hem posat Vale. nosaltres. Vale, no ens perfecte. el donen enlloc, aquest. No, Vale. cadascú es posa els que... Bueno, algun dels que vol, però majoritàriament és això, són tots de diferents pobles de Catalunya, són tots així de comarques, no és que es posa cadascú tots els que vol i plena la Vale. faixa, no és... Ja us hem dit que no tenim ni idea, Ja, Ho esteu ja. comprovant, no? Sí. Diu, ja. Tranqui. Ja lo veo, ja. No, o sigui, crec que tothom comença una mica així, que no té ni idea i es va aprenent i es fa amb ell. O sigui, no... Si ara ens haguéssiu de convèncer, perquè de sobte, imagineu-vos que tinguéssim l'edat, vale? Que Sí, anéssim dins de- això lo primer. Com ens convenceríeu? Ens heu de fer un al·legat. De dir-nos, va, Bueno, jo el que em va interessar molt és que coneixeria molta gent. I jo... És com que soc vergonyosa, però alhora m'agrada molt conèixer gent nova, llavors és com que era l'oportunitat perfecta perquè els coneixeria tant sí com no. I al principi sí que era una mica estrany perquè no sabia apropar-me a la gent, però l'excusa de donar el pin del teu poble Clar. és perfecta. Dius, mira, hola, sóc la nova, et dono el pin, saps? I així ja comences una conversa. Llavors, això,
si us haguéssiu de presentar, doncs, coneixeríeu molta gent, i bueno, doncs, La Mar no tindria problemes, és molt social. Per fer amics. Més que ell, sí, perquè ell és molt vergonyós, Aquí el veieu parlant, però... Jo de primera, sí, de primera Quan soc hem de molt sortir al vergonyós. carrer a gravar... Ai, Mar, ai... No, i a part, si a la Mar li expliques tot això de la festa, els esdeveniments i tot, el FOMO li pot. O sigui que no et Jo perquè no preocupis. tinc l'edat, que si no m'hi llançava de cap, t'entenc molt, Jo també tinc molt FOMO sempre. Sí, oi? Jo t'he de dir que Sí, et veig bastant, No sé per què Sí? no... Sí. Jo ara que he descobert tot aquest món, És t'he de que dir, no puc. ostres, a la Mar li... No sé, et pega. M'arriba tard. Ja, home, clar. Que fort, Quina desgràcia. Jo crec que tu i jo no seríem bons portaveus de Vilassar. Per què no? La liaríem pardíssima. Parla per tu. Jo sí. Jo la liaré molt parada. Estàs d'acord amb la Marina en aquest sentit, sí. no? Sí, de fet és com ens van... com jo crec que ens van convèncer nosaltres dos, és el fet aquest de conèixer molta gent nova, pues, donar voltes per tot Catalunya, que literalment et records tot Catalunya. Inclús aquest any també ens anem a Andorra, que també hi ha l'acte de viatge nacional d'Andorra. O sigui, és que de veritat que fas voltes per tot arreu i coneixeràs molta gent nova. I al final també, pues, el que ha dit també al principi de la festa, que és un punt més que vulguis o no també t'ajuda a que t'acaba de convèncer de voler ser. El passar-ho bé, no, al final? Sí, és o sigui, això. més que la festa. Mm. Us fa de mentor l'Enric o què? Bueno, Ara ja Li poc. consulteu coses? Bueno, de tant en quant, potser... sí. Jo crec que més al principi, bueno, i ara que ve, ara que d'aquí poc també ja ve el nostre comiat, Sí. ara també ja estem consultant moltes coses de com fer-ho, tal, no sé què. Clar, perquè a l'hora que es fa la proclamació també es fa el comiat. Sí. Vale. Clar. I com és tot aquest esdeveniment? Per exemple, com comença... com és un esdeveniment? Per exemple, com serà la proclamació i el comiat? Es comença que primer van entrant cada poble al seu respectiu hereu i pobilla de cada poble, es presenten, pugen a l'escenari i baixen, pugen a l'escenari i baixen. Així amb tots, després passen als comarcals, o sigui, va com per rangos, diguéssim. Vale. Primer tots els que són dels pobles, després els comarcals i després nacionals. Quan ja passen aquests, després entren els del respectiu poble, s'assenten, fa cadascú el seu discurs, tal, no sé què, llavors s'acomiaden tots de lo que són els hereus i els hereus i els pubills. Ai. Ui. Els hereus i les pubilles, perdó, els hereus i les pubilles, i després es proclamen els nous. I ja... Vale. Llavors, en aquell moment, en la proclamació, ja se sap qui serà o és el moment de l'examen? O heu dit que això era al matí. O sigui, com funciona això? O sigui, normalment, quan és un local, estem en un moment, no només d'aquí de Vilassar, sinó a tot arreu, que el tema candidats va molt escàs. Vale. Llavors, normalment és molt estrany que un poble faci examen a dia d'avui, perquè pràcticament tothom que vol ser-ho ho és. Però bueno, si fos el cas, doncs pel matí es fan els exàmens, però fins que no és el moment del moment de dir, vale, doncs l'hereu de Vilassar és tal, fins que no es diu en l'acte no se sap absolutament res. O sigui, no se sap res. És com, en teoria, la pilota d'or, que no sap fins que no criden a tal, doncs ve a ser això, el mateix, que fins a l'últim moment no sap res. I si la pífies, per exemple, en el moment de l'speech, allà quan pugeu a l'escenari, allà es pot baixar punts? Allà en directe, o allò ja és com, bueno, ens presentem i no passa res? No, però, o sigui, tu quan parles ja és perquè ja has sortit. Ah, vale, ja ha sortit. Vale. O sigui, Ok, jo pensava que a l'inici feies com una presentació No. i ja t'estàs com presentant i és quan després diuen, pues ha guanyat. L'únic que fas és l'examen, que és pel matí Vale. i és privat, no és públic. Vale. Llavors vas allà, fes l'examen tal, Si no anava a dir quins nervis. tu estàs allà mega nerviós, exacte, vull dir, ja estàs prou nerviós com perquè a sobre Clar. com perquè a sobre et diguin, va, ara ves i fes un speech i si els convences. Bueno, jo us volia preguntar també per al tema xarxes socials. Clar, entenc que al final sou com representants del poble, no? Els dos teniu les xarxes socials obertes? I si és així, publiqueu coses, no? Per exemple, polítiques... Diguéssim, heu de ser més ètics al ser representants del poble? Jo tinc les xarxes socials privades, però tot i així sí que publico coses del pubillatge, però polítiques, bueno, potser el dia de la diada penjo una foto i això, però no manifesto mai les meves creences polítiques. O sigui, només penjo fotos d'amics del pubillatge i així, no.
O sigui, això no es fixen, no, en els candidats? No revisen xarxes, si la lieu? No, esperem que no. No ha perquè- corregut, no encara de dir, ostres, han proclamat algú com hereu i a les xarxes és un radical o fa bogeries. Home, jo crec que és una cosa que potser es comença en un futur a observar, no? El Leire no sé si sap alguna, Radicals però... no, d'aliança algun, però no sé si això es podria considerar com a radical o no, però bueno... Home, vull una dir, mica, no, potser? Sí, però Parlem-ne! n'hi ha que són d'aliança però no subscriuen tot el discurs o no sé què, llavors penses, bueno, estàs aquí a mitges tintes, però bueno. Però no, o sigui, a l'hora de fer, o sigui, d'estar en un acte o qualsevol cosa d'aquestes, al final cadascú és com a persona i no és un acte que sigui ni polític ni res, vull dir, al final no... Com a molt, qui podria fer coses d'aquestes són els comarcals, que són els que cada acte parlen els que pleguen, però també fan discurs un comarcal de la zona i un nacional. Llavors, qualsevol d'aquests, jo què sé, pot liar-la, però no és la intenció. Feu discurs de festa major? No. No, no? Es fa només el discurs de l'acte, Vale. però ja està. Ok. Per tant, o sigui, ara reprenent el que ja havíem parlat, bueno, el que estàvem parlant abans, no acostumarem a veure, no, doncs una pubilla o un hereu que està dins d'un partit polític, per exemple, a nivell local. Hi ha casos? Però no és excloent. O sigui, jo conec gent que ha sigut hereu i era regidor de l'Ajuntament. Vale, això és on volia arribar. Llavors, vull dir, no pel fet d'estar dins de la política t'exclou de poder ser hereu o la pubilla del poble, vull dir. O sigui, això no ho miren. No. Ah, vale. No, jo és que també tirava pel tema de xarxes perquè, no sé, jo veig que pot ser una cosa, és que no sé com això de tradicional pot ser, però en un futur de, ostres, si tu ets candidat o el que siguis i vas dient coses, publiques coses, segons quines coses de festa, imagina que penges una història borratxo, vale? I clar, veuen això i ets un candidat a ser hereu, què passa? Clar, això s'ho miren? És que en un futur s'ho miraran? Això dona igual. O sigui, El és humà. jurat no et segueix a les xarxes. Vale. Estaria divertit, en veritat. S'ha de contrastar. Va, l'última pregunta i entrem ja en dinàmica de joc, que això està com molt sèrio, no? Perquè tinc la sensació que molta gent es pensa que el pubillatge és una tradició bastant classista. Us ha arribat aquesta opinió? Sí, bueno, no fa massa ens va arribar de la revista Mirades. D'aquí Vilassar, no? Sí, d'aquí Vilassar. Ens van demanar que féssim un article d'opinió a favor perquè els havia arribat un article en contra. Llavors havien de posar-ho allà, sí o sí no, com va passar també amb el cas del Pigat, que uns van dir que sí, uns que no. Que en parlarem. Bueno, també és un meló bastant guapo. Després l'obrim. Total, que ens van demanar això, que féssim un article dient per què sí. I el per què no van fer l'argument aquest, no? De que si era masclista, de que si la dona, que si la pubilla, que per lo que era la història... no tenia el mateix rol que l'home. L'hereu és com que té el poder i no sé què i tal. I ella és la que té com la presència de bellesa i tal, quan no? Realment, a dia d'avui, és al revés. És a dir, la que té el poder i la que té... O sigui, si algú està per sobre d'algú, és la pubilla per sobre de l'hereu. O sigui, quan entren, tant sigui dels pobles com comarcals com nacionals, com ell diu que va per rangos, tal com l'últim és com lo millor, les últimes que entren de cada poble o de comarcals o de nacionals és la pubilla, és l'última figura que entra, perquè és com la que té més poder. Per tant, clar, quan ens va arribar això no sabíem quin era l'argument del no, fins que no estaven tots dos ja posats. I a l'article del sí, que era jo qui el va fer, vaig posar que home, o sigui, no és... O sigui, sí que ve d'una part històrica nostra, però el dia a dia de la tradició no es basa en això. És a dir, es basa en ser conscient de les teves arrels, de les arrels del teu poble, i a partir d'aquí representar
tot el que vius tu des del teu poble i anar tu cap a altres pobles a fer conèixer al teu poble mentre tu coneixes altres pobles i altra gent i hi ha joves que estan compromesos amb la cultura, que per desgràcia és una cosa que a dia d'avui va escassa. Llavors, bueno, quan ens va arribar que hi havia un grup que deia que no, va ser com, bueno, doncs quina pena, perquè tal com hi ha geganters, hi ha castellers, hi ha sardanistes, hi ha tot un col·lectiu de cultura que sempre s'ha anat com molt a favor i que té més veu que no pas nosaltres, que justament se'ns vingui a criticar a nosaltres, doncs va ser com, bueno... Clar, i no deixa de ser una manera d'anar ensenyant la cultura catalana, Correcte. que tant dius que és necessari, i jo també estic d'acord amb això. Correcte. Vale, va, nois, passem al joc de la cistella, que això està molt som-hi. seriós. Anem-hi. Vale, el Guillem us ha explicat, no?, com funciona el joc, però Bueno, jo, per si un cas... O vols Recorda-ho. recordar tu? Bueno, va, ho recordo jo. Bueno, Sí, el va, joc que de ho la faràs cistella, joc mític, avui no tenim els pals ni res, llavors ja estaré així amb aquesta cistella aquí a sobre el cap. Vosaltres teniu unes pilotes i el pot amb les preguntes, que són aquestes aquí? Sí, aquí les teniu. Llavors, com funciona la dinàmica? Vosaltres primer llegireu una pregunta. Perdó. Llegiré una pregunta. Llavors, abans de respondre-la, heu de llançar. Si falleu, responeu. Si no, bueno, si encerteu, Ens feu la pregunta a nosaltres. La que vulgueu, realment. qualsevol tipus. Nosaltres responem al que ens pregunteu. Sí, som oberts a tot. O sigui que, llavors, llegiu la primera, aneu endavant. Vinga, llegiu la primera. Vale. A veure. Sí. Som-hi, aviam què diu... Així estic bé, Marc? No m'he passat molt, aquesta vegada, estigueu tranquils. El percal més fort que heu tingut amb algú de dins del món del pubillatge en sentit competitiu. Clar, és que jo pensava que hi havia una rivalitat i ara m'heu desmuntat tot el meu discurs. Bueno, si coneixeu alguna en el passat o alguna així, dos que s'hagin barallat. Bé, no, en sentit competitiu, borro lo de sentit competitiu, el percal més fort. Perquè no ho expliquin, heu de llançar, Tu també jugues, Enric? Perquè l'Enric abans m'ha dit, no, la cistella ho deixo per Heu de això. llançar. Jo crec que és el que més... Sí, podem contestar tots. Qui llença és el que Clar, contesta o no Vale, contesta. jo no tinc cap comença història. tu, a l'Enric. A la Que segur que sap Uau, més. Ja està, uau. em passen el... Vale, Enric Loire, vinga, Aquí, som-hi. Oh! Dins! Doncs vinga, la primera. Ens has de fer una Teniu dret pregunta. a fer-nos una pregunta. No et passis, Sempre em fa un perill, això. Quin és l'imprevist que us ha passat, que heu hagut de resoldre més ràpid i pensàveu que no, abans d'un programa? Vale, ja la sé. Responc jo? Sí. Mira, vam convidar el Luisito Flowers en un programa, ens va fer plantón a l'últim moment, ens va dir que no venia, bastant descaradament, la veritat. Quin Som molt rancor, sincers. no? Sí, Que ràpid. molt rancorosa. I vam haver de muntar un programa super ràpidament d'un moment a l'altre i el vam solucionar. Clar, perquè era un moment on fèiem els programes en directe. O sigui, clar, Clar, si, és no que venia, això és un altre. si la persona Ara ens deia que fregarem, no, havíem de ja. planificar alguna cosa ràpid. Molt bé, molt bé. Luisito vetado. Has estat ràpida. Vinga, va, següent pregunta. A veure. Sí, clar, que jo tinc la cistella aquí i m'allunyo. Crec que n'he escrit 8 avui. Bueno, anem fent. Crash famós. Aquesta és una mítica, eh? Tiro jo. Vale, sí. Sí, clar. Oh! Estem fins, estem fins. Escolta'm una cosa, des No, de no. que no tenim pals, que és molt més fàcil, no? Amb qui va passar també? Això passava també amb algú que... Amb la Judit Nederman. Les posava Hem de posar els pals. totes. Vale, bueno, doncs tens una... Pues us la dono cap per vosaltres. Hem de canviar el joc. Mar? Què ha dit? Què ha dit? Ah, la El mateixa! vostre, clar. Oh, Clar. Jacob Elordi, jo estic No, tu, a favor. enamoradíssima. No hi estic- vas, un 1,90 m, em funciona. Sí. Funciona. Dic que sí i només puc dir això. El Jaume es parteix. Diria que abans feia temps l'Ariana Grande. Ah, sí, molt mona. Molt Guillem, Ariana Grande. Home. Vale, doncs vinga, següent. Vale. Bueno, Foli, foli. has contestat. No, Llegiu- Enric, no, va. però llegiu i aneu Llegim tirant. nosaltres. Vale.
Mare, de moment porten 2-2, Ja, La primera ja me l'han molt fort. fotut a mi. Què hem de fer amb en Pigat i la Lucía? Oh! Vale. Pues aquesta et toca a tu. Aquesta col·loca-la, mira. És que jo, Aquí. jo no sé què ha passat, amb el... No passa res, ja ens ho dirà l'Enric, si no. Sí. Algun dels dos Enrics. No. Vale. Som-hi, Marina! està Oi! bé, Fora! Vinga. Vale. Enrics, què hem de fer amb el Pigat i la Lucía? Bueno, si no, voleu donar una mica de context també, perquè ho hem llançat així una mica. No, Mar? Sí, Jo? sisplau. Ja està, ja m'has tirat amb mi. No, dic que donar una mica de context. Bueno, que el Pigat, no?, era negrero, no? És així? I tenia esclaus i va raptar la Lucía i se la van portar en un vaixell i era la seva amant, no era la seva dona... Bueno, moltes coses, Sí. Llavors, què opinem? Què opinem? Ostres. Bueno, a veure, o sigui, tots tenim claríssim que l'actitud del Pigat no és la millor del món. Però, o sigui, això jo crec que qualsevol del poble li preguntes i tothom n'està d'acord. Ara, el dilema és es censura o no es censura. Per part meva, jo no el censuro, però per un tema de que és història de Vilassar, per un tema de que tenim una cultura d'indians que representa perfectament el que som, hi ha molta riquesa del poble que ve d'allà, llavors, vale que la part de negrero i la part de tot això pues, bueno, pues és negativa, però no deixa de ser la nostra història, i la Lucía tampoc seria la Lucía sense ell. Ja. Per tant, Però jo no el censuro. Vilassar no té més història que el Pigat i la Lucía? Sí, No hi ha algun referent més positiu que no ells? pot ser, sí. Segurament jo crec que si ens posem a buscar trobem figures més positives que han fet més pel poble, inclús. Sí, o menys també, vull dir, vull dir, Podríem estar parlant tanta Sí, estona, no, Enric, d'això. aquí hi ha Doncs un... Dóna per una segona part, I tant, i tant. Doncs anem a la següent. Next, Vinga, això. següent pregunta. A tot això... Us està agradant el joc? És xulo, Està bé, eh? està bé. Està bé. És picant. Sí, després quan faci el meu ja veuràs. La vostra red flag més gran. Vinga, la teva, concretament. Vale, Som-hi. A veure. Ja la saps? Oh, dins. És la torna cap a vosaltres. Que fort, has també. jugat a bàsquet o què? No. Ara contestes tu. La red flag més gran. No sé. És que... Ara no sé què em ve a... Et diria la sinceritat, o sigui, que no sigui Completament sincera. d'acord. O sigui... No, però la teva, no? No, no. La teva. Claro. Ah, la Has meva dit red la flag. teva. La meva red flag. jo pensava que... Ah, jo pensava No, que Què era és persona. per tu? Què- no, què per és per això, tu? jo per això m'estava mateixa, pixant no, de riure, clar, perquè dic, a clar. veure No, quin no, és el teu. meva... Pues no sé. Ah, jo la dic, la meva. Jo sóc superimpuntual. Jo dic, estic aquí ja i estic a mi casa. Però Soc d'aquestes segur que no persones. som germanes? Perquè Jo crec que sí, jo coincideixo amb tu en moltes Mar, coses. Marina... Sí, we're there, eh? algú era. Ah, jo diria una mica el mateix, va, sí. Impuntual. Sí? Sí. Bueno, A vegades que poc sí. creatiu. Bueno, és que potser no tinc red flags. És això, jo crec. Vinga, següent. Següent. Fins Com a portem, acabar, Jaume? jo crec. Anem bé? Vale, doncs ja ho sé, seguim. Ai, aquesta és ja- Yara, que ja- m'encanta. I ara... Ui, ja sé quina és, Déu meu senyor. Què és veure. el més estrany que us ha passat mai vestits d'hereu a Pubilla? Ah, no, em pensava que era un altre. Vale. El més estrany, el més random. Això que dius, me'n faig creus, com ha pogut passar això? Aviso que tinc molt mala memòria, O sigui... Oi, Ai, molt bé. va. Marina, I mala ens punteria encanta. també. Sí. Has de llançar tu Perquè sempre. fallo, no? Clar. Llavors, bueno, sí, El més explica. estrany. Aviam, jo recordo com a molt que m'ha vingut algú a fer fotos sense preguntar, però tipo, allò que veus un senyor que de sobte està molt a prop teu i t'està fent fotos com per lo bajini. Ah, clar. I I, en plan- què fas en aquesta situació? Jo faig veure que és el més normal del món i em poso a fer, tipo, somric, Poses bona cara, faig bona cara, que si no després a saber per on surto. Bueno, bé. Molt bé. I tu, Enric? No, això bàsicament també. I també un tema de que
Ja va haver un dia que s'estava vestint un hereu de... Bueno, no vull dir el poble tampoc, però s'estava vestint i a l'hora de vestir-se se li van trencar els pantalons i van haver de fer una arregleta allà molt ràpid, però a part d'això... Quin patí, no? Sí, sí. Em passa a mi i em moro. Home, és que això pot passar. Vale, falta una? Bueno, i Falten l'Enric, l'altre Enric? Dos. Dos. No, jo... A tu t'han passat coses molt Jo- estranyes. No és tan estrany, però... Per què li llences així tan directe? Com que fa més temps que era jo, pues segur que té coses més rares. Saps alguna Mar? Jo... Era per treure una mica, per exprimir. La diada havíem d'anar a l'ofrena de Barna i, clar, aquell dia no pilles cotxe. Vas amb tren, amb la Renfe que t'ha portat avui a tu. I bueno, va ser un... O sigui, del camí de casa fins a l'estació, si no van estar 3-4 persones que, tal i com passava, feien així amb el cap, de aquest tio que porta posat. Perquè, clar, anava ja d'hereu. Clar. I el tren, clar, tota la fauna del tren, Clar, els des de guiris. Vilassar... No tan guiris. Ja, però un Vull guiri dir, veu això i diu, aquest home d'on Sí, surt, no? I els de Montgat, Sant Adrià, Badalona també flipen bastant. Vale, Llavors, perquè no entenen. bueno, veure, clar, jo a o l'inici- sigui, jo a veus, l'inici també. veus tot el tren amb gent amb roba normal i un paio que va amb la barretina i amb l'armilla i amb la faixa i pensen... Ben equipat. Aquest tio ve del segle XV, saps? S'ha transportat en el temps. Clar, i una pregunta ara que m'ha sorgit a mi així ràpidament. Com veniu a aquests actes, quina és la celebritat més famosa a la que heu pogut conèixer? Ostres, Perquè molt bona parlaves de aquesta. l'ofrena de la Diada. Jo sé que, per exemple, La la Porta va amb el la Barça, Porta, no? sí. Porta. La Porta seria, sí? Home, sí. Per mi, sí. I que la Porta et doni el pin del Barça a la mà, això és... Uf. És el... Verge Santa. Sí, sí. Quin moment. I habitualment també, quan van a l'ofrena, va a la porta i va algun jugador també del Barça. Clar, sempre- Aquest any estava el Joan García, el porter. Vale, sí, clar. Sí, estaven els dos allà, que també... Ho vaig veure, crec. Crec que vas penjar alguna tu, no? Jo no hi era, per Ah. tant, jo no... Doncs no sé què va ser. Merda. Llavors, passem ara a la meva secció. Vinga. Vinga, Ja som-hi. està, ja les hem fet totes? No, però per temps, perquè és que la meva secció durarà. Sí. Sí, Ah, sí, és dels- fes-me dels cas, barrets. fes-me cas que Vale, sí, va. no ho he calculat bé. Què posava? Sí, era aquesta. Què posava la On pregunta? éreu el 25 de març de 2025, dia de la primera moció de censura de la història de Vilassar, i què en penseu? Per al final, vale? Si sobren uns minuts, us la faig. Correcte. Aneu preparant la resposta. M'abstinc. Vale. No crec, no? Tu que estàs tan posat en política, Doncs no... per això mateix m'abstinc de la... No Bueno, pots bueno. fer això. Llavors, bueno, us he explicat abans una miqueta en què consistia la meva secció, i és que, clar, hem parlat de que heu de fer un examen escrit. Llavors, bueno, jo us he portat un examen, vale, Quin sobre patí. una mica de catalanitat, una mica del poble, una mica de cultura. Jo crec que us cagareu amb mi, però bueno. No, jo les he vist i bastant bé. Per qui no ens estigui veient, aquí els tres convidats tenen 10 papers cadascú perquè seran 10 preguntes, llavors, a la que jo faci la pregunta, 5 segons per posar la resposta, diré 3, 2, 1 i la mostreu. Els dones opcions? No. Quin patí. Clar, això és, Treure del cap. clar, això és Molt bé. directe, això és directe. A Llavors, mi, el programa anterior em van dir de tot, per no donar opcions, ho recordo. bueno, però això és un examen. Avui esteu a classe. Llavors, anem amb la primera. Què simbolitza la dansa de la sardana dins la cultura catalana? Si dieu una cosa ja està bé, és que tu t'has apuntat No, clar. Aquí compta una paraula, 2, 3... Això és una bona fumada. És oberta. Per vosaltres, mires a mi? per vosaltres Clar, què simbolitza? què simbolitza? Si penseu sardanes, què és el primer que us ve al cap? Uau, però... Com es ballen les sardanes? La gent s'agafa Quatre. de les mans... Sí, clar, vull dir, això sí, Dos. però el que simbolitza jo... Per tu. En blanc. Tu ets un blanc que flipes. Vale. També. Sí? Què heu posat? Molt bé! Ets una Comunitat. reina. Jo Vale. havia posat un ball tradicional de Catalunya, però no res. Tradició. Bueno, és Molt bé. unitat, comunitat, identitat, És que... per exemple. Comunitat ens encanta, jo també hauria escrit comunitat. 2 comunitat. punts. 2 punts. 2 punts. Vale? M'ho he d'anar apuntant, no jo. m'esperava gens aquest Si ho tipus tens, apunta't. Epa, que aquest apunto. tipus de pregunta, Uau, vale, m'haig de A veure, posar el xip. aquí tinc Anem Marina. amb la segona. En quina època de l'any es fan calçotades?
Va, aquesta bé, nois, que Vinga, ens encanten aquesta les ràpid, calçotades. Va, en quina època? I pot ser una franja, és una franja. Inclús una estació. Clar, No serem tan anem crítics. 3, 2, 1, Aquí hi ha algú que escriu molt lent, eh? primavera. Vale, vinga. Bé, correcte. 2 punts per tu. A veure, Tom. és del gener al març, a veure, anem rascant. Qui Una se diu miqueta. primavera? Sí. Hivern-primavera, sí. Home, sí. Li doneu una mica, rasqueu, va, perquè heu posat tots el mateix. Hivern-primavera, bé. Sí. Està bé. Sí, quan fa el bon temps. Realment, quan jo comença al el bon febrer, temps. pel meu aniversari, estic menjant calçots, però bueno. Gener, jo febrer-març, et diria, inicis de març. Sí. Sí. Hivern. Hivern. Pues 0, 0. No, ja està, ja els hem donat. Ah, home. ja els hem donat? Continua, Joder. sí, home, endavant, Vale, endavant. quin és el riu més llarg que passa per Catalunya? Aquest bé, no, nois? Vinga, va, home. Sí, vale, sí. Sí. S'ha de contaminar, no? No, ja ho sabia, però dic per juntar. 3, 2, 1... L'Ebre. Vale, ens ha escrit riu i tot, eh? Que Sí. ha aplicat aquest home. Correcte, Mar, estàs apuntant, no? I tant. Vale. Anem amb la següent. Quan van ser les Olimpiades de Barcelona? Quasi dic l'any. L'any, Quin no any? L'any, sí. sí. Quan van ser? 3, Para, 2, que aquí hi ha algú que està pensant. 1... Ai! 92, Ah, 92, 82... Hola! jo que... Marina Ah, bueno. i Que Loire. jo sóc de futbol, no sóc d'Olimpiades. Això no és excusa, eh? Jo Vale. no sóc ni I, d'Olimpiades ni de i, futbol. I qui va cantar a les Olimpiades del 92? Guillem. No responeu. Ah. Perdó, Montserrat Caballé i Freddie Mercury. Oh! Bé. Molt bé! Tot i que... Bueno, no va Bueno, cantar, però ja, estava va mort. morir, però però- van fer un espectacle allà per... Sí, un fantasma. Barcelona... L'anava a posar aquesta, però he optat per fer-ho fàcil i mira, Un algú ha fallat. fantasma! Un fantasma! Vale, això és una putada, aquesta pregunta. D'on és el noi que va crear la xarxa social Virreal? És de Catalunya. Sabeu Sí. d'on? Jo això no ho sabia, eh? Però tu, vaya fumades de Baix Bona. Camp. Aquesta l'ha fet ella. Baix Camp. De Cambrils. No. 3, escriviu alguna cosa. És És que Baix ara Camp, mateix no sé quins pobles hi ha a Baix Camp. 3, Que Reus. 2, Pues no és 1... Ah, no? No. Què és? Ui, No és vale. tarragonès, no. Reus? No. És Baix Camp, Reus. És Baix Camp. A veure, Reus. Ai. No, ara estic patint jo. Baix Camp. Baix Camp. Vale, Baix Camp. vale. Sí, Baix Camp. Ei. Aquesta m'he semat jo, perdoneu-me. ho No sento. passa res, no passa res. Però és una Camp. pista de Baix Camp. Aquesta Cambrils, per això també és Baix Camp. Vale. Vale, Ja anem amb la està, següent. Hi ha uns punts, ho has apuntat? Ah, no, qui ho ha dit? Molt bé, ningú. No? Vale, Reus? doncs no. Ah, bueno, No. ja podem res per al final, jo t'he vist. Jo he dit Reus. Vale, va. Pues Dos ei, i va. dos, no? Vinga. Següent. Quin rei Borbó governava durant el 1714? Vaya liada, nois. Però això un bon català ho sap, eh? Clar, 1714. Vale, a veure. Les cares. 3, 2, 1... Felip IV... Passa palabra. Felip V. Vale. Felip Oh, IV, Marina, t'has quedat per a prop. un, eh? Per un. Ostres. Va ser una generació posterior. Però Marina, et veig bé. Sí, et veig bé. Buah, aquesta m'agrada, aquesta l'he fet jo. Quin és el municipi amb més població després de Mataró, del Maresme? Aquesta us heu de saber 100%. M'agrada. Aquesta és típica que... Això podria entrar, no? Pot ser, Aquesta jo no la sé, eh? Jo tampoc la sabia, m'ha sorprès. Del Maresme. Del tu Maresme, estàs segur que això és veritat? Ho he comprovat, a l'IESCAT. Ho he comprovat. Ei, Ai, per favor. 3, 2... Va, Per ràpid, què estàs ràpid. gaudint tant aquest joc? Em fas por. Bueno, però m'agrada ser així de profe. A veure... Vale, Tordera, Ai, amor. M'ho he inventat, eh? que això, Premià... Ja, jo hauria dit el mateix, nois. No, és Pineda. Pineda de Pineda. Mar, per poc, eh? Després és Premià. No ho hagués dit mai. Després és Premià, us heu quedat a prop. Vale, Premià o és la sigui, que he de tercera. posar Enric Massa i quillo per Loire. Pineda. Jo mai hagués dit Ha dit, Pineda. ha dit Massaguiri? Quillo. Ah, Quillo, hòstia, No, però ha dit, ells no han ho hauré fallat. sentit bé. Ha dit Quillo, eh? Vale, aquesta em fa gràcia perquè fa poc va sortir un vídeo això de qui és el... Ah, aquesta... Nom de la serralada que travessa Catalunya de nord a sud. Ah, de nord a sud. Música, atenció. La serralada, nois, Serralada. que travessa Catalunya. De nord a sud.
Estem quedant malament, com a pubilla i Molt hereus. heavy. No sé si de L'has nord a l'has sud. formulat bé? No No- l'has formulat bé, No sé si de nord a sud, no. Nord a sud nois, és així, nois. No, No, de nord a sud no és, perdó, És m'he que jo equivocat. estava M'he pensant. equivocat, m'he Per equivocat. això. Sí, Ah, joder. sí. Va. La serralada que creu a Catalunya. Perdó, culpa meva. La mare que et va parir. He barrejat dos preguntes, perdó. He barrejat dos preguntes. Vale, la El Jaume teniu? es descollona amb La nosaltres, teniu? m'encanta. 3, 2, 1... Vale, els Pirineus, vale, sí. Vale. He barrejat una pregunta amb l'altra, culpa meva. Clar, és que dius nord a sud, dic, pues, Mea culpa, mea litoral, culpa. saps? Vale, uah, aquesta. Quin any es va publicar per primera vegada Tirant-lo blanc? El que es quedi més a Ala. prop s'emporta els 2 punts. L'heu llegit a l'escola, no, aquest? Bueno, a l'institut. Sí. Una part. Uau, tirant-lo blanc, No es deia Carmesino? Us dono una pista, va ser fa La molt de temps. Carmesino. Molt bé, bona, ser- bona pista. Home, clar. No sé quan, fa molts anys has dit. no? Va ser entre el 1000 i el 2026. Molt bé. Vale, perfecte. Abans del 2000. És que em tiraré cada triple aquí, xaval. És el que es quedi més a prop. Jo m'allunyaria molt, he de dir, Havia pensat en una data i ja veig que no. mai encertaria. Vale, a Tu veure, no en vinga, tens va. idea, no, 3, Jaume? Inventa la pregunteta. 1, 1265, 1750 i 1870. Hòstia. Tu has quedat més a prop, que és 1490. Uau! Molt bé. Li dono la Marina, Sí. Ostres. Us heu anat molt amunt, Bueno, No em aquesta, volia flipar de baix per Ja, no ja, ser un fantasma i al final... Pues, aquesta ho sabem perquè... He sigut Freddie Mercury. Aquesta l'heu d'encertar Sí. tots, Qui faci aquesta, fora ara mateix del programa. A més, hi ha una cançó. Quin vull any dir. es va fundar el Futbol Club Barcelona, a.k.a. el millor club de la història? Hi ha una cançó, va. Na. No fotis, Més Tens el pin, al club que Et porta treus el el pin, Et treus el pin. Blau, De la banda. No, són això els no, colors. Futbol Club Barcelona. Si no encertes, et treus el pin de la banda, Això no pot ser. Va, s'ha de Va, fer va, ambient va, avui, va. s'ha de fer ambient avui. Vale, a veure... Dóna una pista. Què Vale. pista? Què pista? No cal pista aquí. Hi ha una cançó? L'any passat vam fer 125 anys. Va, tio. Fes la resta. Va, tio, què? Què passa aquí, Això no tio? s'hi val. Amore, t'he dit una pista, no la resposta sencera. Bueno, està fent la resta. No has dit res del llibre i has dit tal qual. Vale, sí? A veure, la teniu, no? Vinga. 1899, Vinga, 1899... Ah! 1900... Ai. Vinga. Doncs res. Quan queda, Jaume? Ja. 6 6 minuts. minutets, anem bé. Bueno, que hem de fer una altra, Bueno. Ja està? Ja està? Ah, un moment. Aviam, tenim la Marina 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Marina, 14 punts. Sí, ens Molt guanya, bé. ens guanya segur. Vale. Molt Loire, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. També. Ah, mira. I l'Enric, 2, 4, 6, 8, 10. Bé. Que no han sortit tants punts, jo no. Molt bé, nois. Molt bé, molt bé. Molt bé. Heu aprovat tots. Demostrant els vostres coneixements i les vostres qualitats, ens encanta. No he sigut tan cabron, no? No. Home. Han estat Tirant-lo Bueno. blanc. Sobretot a la de nord a sud, Aquesta sí que ha sigut una mica... Sí, això m'ha deixat Sí, una no, mica culpa fora meva. de... He barrejat. Va. Vale. Sí. Aviam, ara arriba la meva part preferida. A mi m'encanta fer el programa Vilassar de Mar, perquè com tots sempre som de Vilassar, podem parlar del nostre poble. I què hi ha més únic que el nostre poble, no? Estareu d'acord en això? Res, com el nostre poble. Us encanta Vilassar, oi? M'encanta Vilassar. Ens encanta. Què és el millor de Vilassar? La platja. La platja. Bueno, si hi ha sorra. Ah, aquesta és bona. punt Molt bé, Important. molt bé. Enric, el millor de Vilassar? Jo també diria el passeig marítim. El passeig marítim. Loire? Que estem a prop de tot i lo suficientment lluny de tot. M'agrada la És bona, resposta. és bona. És bona? Sí. No, t'he dit que bastant original i molt bona. Molt bé. Ara pel que fa més a establiments del poble. Si haguéssiu d'anar a fer el vermut, on aniríeu? Jo o el Barbut Mhm. o al litoral. Sí, La Que ja veritat, no el hi Llito és, està que ja tancat, no hi és. ella. Ja no hi és? Ja no Sí. hi Però és. fa quan, d'això? Uf. Uf, fa Quina temps, pobilla, Ui. A part, el Lito està a Que la no plaça de l'Ajuntament, Que no El de escoltin això. l'Ajuntament, jo dic Sí, el de sí, l'Ajuntament. Però ja no és? It's Ja no closed. està? Ja no? Ja no està? Ens han deixat orfes. Que no escoltin Què això. et sembla? És que fa molt que no passo per l'Ajuntament. Home, però la pobilla ha de passar, no? Per Però és que això de fer vida a Barcelona deixa una mica fora que de ets universitària? Sí. Els dos, És que no els he No, jo no. preguntat. Tu no. Jo no. I tu què estudies? Jo, llengües i literatures modernes. Ah, molt bé, fa per tu, trobo. Sí. Llavors, Molt bé. Enric, tu si has Jo- d'anar a aprendre alguna cosa...
Per Vilassar què? Si vaig amb la família, habitualment anem a l'Espinaler, Vale. i si no, doncs anem just amunt de la Bíblia, és que ara no em surt com es diu el nom. El Rilos. El Déu-n'hi-do o el Rilos? El Déu-n'hi-do, el Déu-n'hi-do. El Déu-n'hi-do. El Déu-n'hi-do. Molt bé. Que fan uns torretnos. Oh, com m'agraden els torretnos, Boníssim. I tu què? A l'Espinaler. A l'Espinaler. Però quan dieu Espinaler, el d'aquí baix, El de baix. Sí, el de baix, el Home, de baix. sí. El I si no el fa nostre, vela? el nostre. El nostre, I hem el real. preguntat què és el millor, quin és el seu millor establiment, i també què és el que li falta, no? Una miqueta a Vilassar. Ah, vinga. També, què li falta a Vilassar? Nosaltres sempre diem el mateix, a veure si coincidiu. Què li falta a Vilassar o... Vida nocturna. Això ja anava a està. dir jo. Molt bé. Fàcil, Sí. fàcil. Es nota, jovent? Sí, un lloc on jugar al billar. El que sintètic, sigui- el sintètic. Ja, però és que Bueno, un dia vaig bueno. voler Darrere anar... l'Ajuntament ja sabem que fa molt que no hi passes, però darrere... Sí. darrere Un dia hi vaig voler anar amb una amiga Sí, no, i ens però- van fer fora, no sé per què. Antigament però- es deia el bar de mar, i deien el bar del mal, Bar del mal. perquè sempre deien que tu saps com entres però no com surts. I jo hi crec vaig que s'ha anar. mantingut amb el sintètic, Sí. eh? Jo Jo vaig de tant en treballar tant, allà. però- Vas treballar? Vas treballar? Facto. Que atrevit, no? Llavors has vist de tot, no, ja? Has vist món. Bar del mal. Clar, clar. Allà es mou lo bo de Vilassar, jo sempre ho dic. Sí, no, i lo dolent. Allà, per fer un episodi, Tot. seria potent. Un bon escenari. Llàstima que no hi ha prou llum, si no, anàvem de cap. I l'ambient, l'ambient. No, no, això és el millor, home. Bueno, no, depèn, si a tu t'agrada aquell ambient, endavant, però a mi aquests ambients no em van. Llavors, la vida nocturna és el que milloraríeu de Vilassar. 100%. Estem d'acord, És la que no hi ha veritat. res a fer. Jo hi ha dies que em passo amb els meus amics donant voltes, menjant pibers fins les 3 donant voltes per Vilassar. Sí, eh? Bueno, ara Com quan que- teníem 15 anys, és Sí, que sí. els mateixos plans. Bueno, ara És que que no hi ha estan res a obrint fer. ja les guinguetes i tot, ara ja hi ha més Bueno, ara moviment. sí, però fins fa 3 setmanes no hi havia res a fer. Sí, però no hi ha res que puguis fer sense gastar-te diners. Vale, Això va, és veritat. superràpid. Què opinem de la moció de censura de Vilassar? Per favor, no em deixeu així. Molt ràpid, eh? Enric. Jo et diré que hi era. Jo estava allà. Jo sé que la pregunta era on eres el 25 de març? Jo estava allà. I què? I què? I ja està. Ara ells què en pensen? Vosaltres què? Jo no hi era. No hi éreu. Jo tampoc. Jo sabia que hi havia una moció de censura. Però us no agrada sé. que hi hagi hagut aquesta moció? Us sembla democràtic? No ho sé, no tinc res a dir. No tenim respostes, no? Ben fet, Perquè ben fet. sempre tothom em fa el mateix. Jo mira que ho intento, eh? No li feu cas. I per últim, va, per acabar ràpidament, una cosa que canviaríeu de Vilassar. El transport El- públic. Transport públic, Vale. m'encanta. Bona Sabeu que ara opció. podeu anar a firmar a diferents establiments de correcte. Vilassar per a l'autobús directe? Ho heu de fer tothom. A l'Illa de Paper, per exemple, a l'Índex crec també... Bueno, ja, després us ho ensenyo. Jo canviaria, o ampliaria l'equipament que tenim d'esports. Val. Vale. No et 100%. sembla bona. prou la renovació del Camp on Abatller? O et refereixes a... Bueno, més públic, no? Sí, o sigui, no hi ha, o sigui, hi ha molta demanda per Em sembla... Vale, que falta espai. per la correcte. quantitat d'esport que es pot Jo em quedo amb la mateixa del Loire, perquè ara mateix no em ve res al cap i és una cosa que també ho he pensat molts cops. Molt bé, el preu de l'habitatge, no? És el preu de l'habitatge. També, fer. també. Sí, però això... Creieu que podrem viure a Vilassar? Jo estic preocupada, eh? Jo crec que no. No. Això dona per 5 episodis, Marc. Sí. Si no tenim herències, malament anirem. Doncs res, nois, moltes gràcies per venir avui, A vosaltres. aquí aquesta Gràcies a tarda. vosaltres. Per Sobretot parlar-ne. avui anima el Barça, I tant. que hem de guanyar, hem de remuntar. I res, Marc, Visca! ens veiem la setmana que ve. Fem porra, clar. Ah, jo ho tinc clar. 4-0, no? 4-0, vale? No, 1-4. 0-4. Tu? 1-4. 1-4. Jo... 1-4 també. Hòstia. Et copio. I, no, jo ho dic més, marca primer l'Atlètic. No. No. 1-3. 1-4, primer gol del Barça. Abans dels 20 minuts es caguen i allà ja comença la metralleta del Barça. 1-3, o sigui, si és els 90 minuts, 1-3. Molt bé. Vale, super. Doncs res, ens veiem la setmana que ve. Vinga, Moltes sí. gràcies Gràcies i per adeu, venir. adeu. Gràcies a vosaltres. Apa, merci. Adéu.